Bon dia, Clickmaníacs. Si teniu un jardí o una terrassa, segurament aquests dies de confinament voldreu aprofitar per treure-li el màxim partit. Avui el que farem és una cosa molt senzilla i que us permetrà actualitzar de seguida l'aspecte d'aquest mobiliari. Es tracta de passar una llima, llimar els mobles bàsicament, i després pintar-los amb oli de teca. Veureu que és molt senzill i en poca estona aconseguireu un resultat brillant. El primer pas és molt senzill, cal que netegeu bé la superfície del moble per eliminar totes les restes de pols que hi pugui haver, però de totes formes no és tan important com el que farem a continuació, que és agafar una llima. Hi ha diferents tipus de llimes, és a dir, la duresa i també la superfície per a polir. N'hi ha de ferro, n'hi ha de fusta, aquesta òbviament és de fusta, i el que s'ha de fer és passar-la per totes les làmines per aconseguir eliminar totes les imperfeccions que hi ha. Veureu que de seguida, un cop aneu llimant, es van desprenent totes aquestes petites imperfeccions que hi ha sobretot a les vores. Aquí hi ha aquest petit tros de fusta, si us hi fixeu, aquesta rebava, l'eliminem, i això ens permetrà que després la pintura es pugui adherir de forma molt més fàcil a la superfície i que hi hagi un resultat perfecte. Tenim aquest oli de teca, que com veieu és d'alta resistència als rajos ultraviolats i també a l'aigua, protegeix contra les taques i contra els greixos, i el que fa és impermeabilitzar en profunditat. Es pot aplicar amb un pinzell o amb un drap i ens quedarà una fusta d'un color completament nou i brillant. Penseu sempre de protegir la superfície on aneu a pintar, perquè sempre és probable que se'ns escapi alguna goteta de pintura i si ens taca les rajoles després serà difícil d'eliminar si no ens en donem compte al moment. Es pot eliminar amb algun dissolvent, però és millor que no ho taquem d'entrada. Una cosa òbvia que potser per a molts no ho és tant és que sempre s'ha de pintar amb la direcció de la fusta, perquè així els microsolcs que té la fusta a conseqüència d'haver estat exposada a la intempèrie absorbeixen molt millor la pintura i el resultat ens quedarà millor. Si us fixeu, la part que hem pintat al principi ha canviat de color, s'ha enfosquit respecte a la que està acabada de pintar. Això és completament normal perquè a mesura que la fusta va secant-se i va absorbint tota la pintura, va adquirint el seu color natural. Doncs aquest era un pot que tenia ja obert per casa, no m'ha donat més que per a pintar la superfície de la taula, però amb tot això ja hem vist com es pot canviar molt fàcilment l'aspecte per renovar aquest mobiliari que teniu a la terrassa o al jardí. Si teniu qualsevol dubte, ja sabeu, podeu escriure'ns, podeu seguir les xarxes socials del programa i esperem que ens aneu seguint amb els pròxims projectes.